Bé, bona tarda. Bona tarda. Avui tenim l'immens plaer de tenir amb nosaltres una de les figures més coratjoses de les lletres catalanes dels darrers 50 anys, Montserrat Abelló, poeta traductora d'obra compromesa amb la llengua catalana i amb l'escriptura de dona. M'agradaria iniciar aquesta entrevista amb un poema, més ben dit una traducció vostra, d'un poema de May Sarton, en el qual en més d'una ocasió heu afirmat que us hi veieu reflectida. Alguns dels versos diuen així. El títol és Ara esdevinc jo mateixa. Now I become myself. I diuen així els primers versos. Ara esdevinc jo mateixa. M'ha calgut temps, molts anys i llocs. He estat dissolta i trasbalsada. He dut la cara d'altra gent. He corregut embogida, com si el temps hi fos. Terrible i vell. I m'avisés a crits. Afanya't o et moriràs abans de... Els últims versos diuen, més tranquils, més serens, ara hi ha temps, i el temps és jove. Oh, en aquesta hora única visc tot això i no me'n moc. Jo, la perseguida que embogida corria, para't, para't, i atura el sol. El temps en majúscula. De vegades penso que Montserrat Abelló ha aconseguit parar el temps, perquè després d'una vida tan immensa, tan dura, tan completa, intensa, plural, intempestiva, i aquí podríem afegir molts més adjectius, la perseguida que embogida corria, vos, ha sabut parar i aturar el sol i viure aquesta hora única. L'escriptura i la traducció han estat les seves grans companyes, les seves còmplices. Papers, mots i pensaments, com Sarton i Abelló afirmen en el poema, tot es fusiona, s'amalgama a la seva vida. Montserrat Abelló és una amalgama d'elements i llocs heterogenis. Catalunya, Anglaterra, Xile, docència i creació, mare i esposa, amiga de les amigues, poesia i traducció. Comencem amb els orígens de tot plegat. Nascuda a la ciutat de Tarragona, l'1 de febrer de 1918, d'on provenien els vostres avis? Els meus avis provenien de la part del meu pare, de Montblanc. Era, diguéssim, el meu avi havia estat moliner i tenien un molí, que és el molí de Llorac, a prop de, jo encara el vaig veure, a prop de Montblanc, i després ens van posar un comerç de farina a Tarragona. La seva dona es deia, ella es deia Mateu Abelló, igual com el meu pare, i la seva dona es deia Teresa. I és Roset, no? El meu pare es deia Mateu Abelló Roset. La meva mare també era, la meva mare era de Tarragona, d'un entorn bastant diferent, perquè el meu pare era d'un entorn de pagès, en canvi la meva mare, tots els seus avantpassats havien estat notaris i advocats. El meu avi es deia avi Julio Soler, i la meva avi es deia Josefa Gonzé. I el meu avi va arribar a ser també alcalde de Tarragona i, diguéssim, era una família benestant d'allà. Després es van casar amb el meu pare va estudiar per enginyer naval, diguéssim, tot guanyat amb beques, perquè ell doncs, va entrar a la Marina per poder estudiar i llavors, com passa sempre, les noies es van haver de sacrificar, perquè els únics que van estudiar van ser els nois. El meu pare va ser un enginyer després molt famós, molt conegut, i el meu oncle va ser metge, va ser cap de l'Hospital Sant Pau, a Torrino, i l'altre es va dedicar al comerç de la farina. D'acord. Als 6 anys us vau traslladar a Londres amb la família per la feina del vostre pare, sí, que era enginyer naval, com heu dit. Sí. Com va ser el primer contacte amb la llengua anglesa? Doncs molt curiós, perquè clar, va ser una immersió completa, perquè vam anar un dia a l'escola, tothom es parlava en anglès, jo me'n recordo que estàvem amagats per sota la taula, però bé, de seguida doncs, vam voler dir alguna cosa, i jo me'n recordo que la primera paraula que vaig dir en anglès va ser swing, perquè hi havia uns gronxadors i volia pujar-hi. Ara, i el que sigui, quan hi penso, una vegada em van fer una entrevista per l'avui i em van dir, recordes quan vas aprendre a llegir? Dic, ara que ho dius, sí. Resulta que vaig aprendre a llegir en anglès. Perquè, clar, jo quan vaig anar a Londres devia tenir uns 6 anys que devia haver començat ja a conèixer les lletres aquí, però en realitat llegir, llegir, no llegia.
I allí doncs, vaig en anglès, vaig començar a llegir de debò, i sobretot que hi havia aquests llibres tan bonics, com els nursery rhymes, diguéssim, de contes infantils, i després Alice in Wonderland, Alice al País de les Meravelles, tots aquests llibres tan ben fets, no? I ja no vaig deixar mai de llegir en anglès i de parlar en anglès. Sí, que després de la tornada, durant la República, oi que vau estudiar llengua i literatura angleses a Barcelona? Sí, bé, però abans d'això hi ha molta història. Perquè... Expliqueu-la. No, molta història perquè, diguéssim, vam anar a viure a Cartagena, perquè el meu pare el van fer director dels Estilleros de Cartagena. I llavors nosaltres vam conservar l'anglès, perquè bastant de temps a la família, perquè vam portar una noia que es cuidava dels meus germans més petits, i a taula parlàvem en anglès. I la meva mare va aprendre anglès així, de viva veu, no? I el curiós és que després, quan va esclatar la República, sí que érem a Cartagena. I encara me'n recordo jo, orgullosa, que anava amb un diari d'Esquerra sobre el Voràs, caminant, perquè vivíem un poblet a fora. I només ens feien deixar amb cotxe, cosa que no m'agradava. I això de sentir-me proletària, doncs, em va agradar molt. I llavors resulta que quan vam venir a Barcelona, doncs el meu pare un dia se va adonar que els meus germans petits ja no sabien gens d'anglès. Però en canvi la meva germana gran i jo, com que llegíem en anglès, ens barallàvem en anglès també. I tot, i mai no ho vam perdre.